Bona tarda a tots. Gràcies per vindre. I res, tal com ens vam comprometre, ara feia temps que no feien cap assemblea aquí, al Poble Nou, i tal com ens vam comprometre, després de la campanya de l'estiu i del nou pla de circulació i tot, vam dir que faríem una assemblea per reunir-nos i poder donar opinions, la vostra opinió i valoració de com ha funcionat, a part d'altres temes que portem a l'ordre del dia. Llavors, començarem amb el primer punt, que era el pla de circulació, de la valoració que nosaltres tenim del pla. Nosaltres estem contents de com ha funcionat. Estem contents, evidentment, que era el primer any que es feia, va ser tot molt precipitat i una volta se va fer la votació i va sortir que sí, ens va tocar començar a treballar a marxes forçades. Vam començar i la veritat és que vam perdre quasi 3 setmanes en el tema de les targetes, en el tema de... Va ser una mica costós poder arrencar-ho ben arrencat. Vam modificar lo de separar los maceteros perquè no era un lío de tindre que voltar i tindre que sortir de la manera que ens tocava sortir. I ara el que tenim és que hi ha hagut altres queixes i altres aportacions que valorarem en policia i nosaltres. I ara per això avui comencem en aquest punt i que poguéssim aportar tots, cada un la seva. Estem aquí, hi ha altres temes dels que tocarem. Tenim a la regidora Núria Marco també, l'alcalde, ja el coneixeu, Carla Bonfill i Miquel Subirats. Passo la paraula a Adam. Bàsicament repetiré una mica el que ella ha dit, donar-vos les gràcies per assistir, una mica dir que sabeu que les assemblees informatives formen part del nostre ADN i que en el cas de Poble Nou ara feia temps que no en fem cap i jo crec que ha sigut més vinculat també al Covid, però ara tenim molts de temes oberts. Un és el que ha dit Agustí, el que ha comentat de fer una mica de balanç de l'aplicació d'aquesta mesura de tancament, que ja vam dir, que després jo crec que la mesura, a part d'innovadora, era arriscada i ja sabem que tots els canvis costen i que, per tant, se fa necessari fer això que fem avui, que és un balanç, però torno a dir, és a dir, sabem que les inquietuds que teniu van més enllà del propi fet d'haver tancat el Poble Nou a Setmana Santa i a l'estiu, i per tant, com aniran sortint, i si no surten, els traurem nosaltres, perquè crec que és important. També penso que Poble Nou possiblement no havien hagut mai tants de temes, no vull dir oberts perquè estan pràcticament tancats, però que no havien hagut tantes coses que s'havien fet en tan poc temps i, per tant, també és important que anéssim ficant els punts damunt de les is de totes les coses que s'han anat fent i de totes les coses que s'estan fent i de totes les coses que queden per fer. Però, bàsicament, el punt de sortida era este que ha comentat Agustí. No pretenem ficar a debat altra vegada, i seré molt clar, no pretenem ficar a debat altra vegada si s'ha de tancar o no s'ha de tancar Poble Nou. Això ja es va decidir en una votació i el resultat va quedar molt clar. Si hagués sigut un desastre, segurament haguéssim pogut arribar a plantejar-nos tornar a votar-ho, però un desastre no ho ha sigut. És a dir, sí que és cert que hi ha serrells, com en totes les coses que es fan de nou, i hi ha coses a millorar, d'acord? I estem aquí per això, perquè vosaltres ens diguéssiu la vostra apreciació sobre què penseu que s'ha de millorar i evidentment, nosaltres recollir-les. Jo, dit això, si voleu, anem potser així, punt per punt, i dieu vosaltres el que penséssiu que s'hauria de millorar pel que fa al tancament cara a Setmana Santa. O si penseu, per exemple, que digui, hosti, no Setmana Santa, volem que ho féssiu tot l'any, també ho podeu dir. Vull dir que aquí intentem fer un debat serè i
Sí. Bueno, Amadeu sí era el segon. Laura. Bueno, bona nit. A veure, jo el que volia dir en quant al tema, ja que anem fent tema per tema, podem fer una mica la informació i a la vegada la contra, diguem-ho així. Una de les coses que crec que ha faltat és al començament, o sigui, a l'entrada, és una informació més detallada i més acurada. Perquè, si no recordo malament, només estava en català. M'apareix correcte, m'apareix bé, però jo crec que hauríem de tindre en català i com a mínim en 2 o 3 idiomes més, sigui anglès, sigui francès, sigui castellà. Aquesta informació crec que s'hauria d'estar. I a la vegada fer-la una mica més clara. Vale, el poble està tancat. Per què està tancat? O perquè el poble és un poble peatonal, si vol estar tranquil, i per aquest motiu està tancat i la direcció on pots aparcar està cap allà o cap allà, cap on sigui. Sí, no. Prenem... No passa res, ara ho explico jo. El que diu Amadeu és la possibilitat de que el cartell sigui, hi hagi més informació en cartells, que estigui en diferents idiomes. De tot això anirem prenent nota del que aneu dient. A mi em sembla correcte. I després una explicació que fique, per exemple, entenc jo que dia ell, Poblenou del Delta, en els mesos de Setmana Santa i de l'estiu, de tal dia a tal dia i tal dia a tal dia, és un poble que es converteix en peatonal. I ja està. Si convé, ajuda-nos a, no sé, a preservar aquest espai, no? De forma sostenible. Per exemple, podem aprofitar el cartell per llançar també aquest missatge. Hola, bona tarda. Els que vivim a la circunvalació ens sentim enganyats perquè sí que el poble s'ha descansat de tràfic i tot, però el que és al voltant del poble s'ha multiplicat per 20, per dir alguna cosa. I llavors una de les coses que va fallar per a mi és si aquí al carrer del poliesportiu hi ha carril d'anada i tornada, per què els que venen de la Casa de Fusta se n'han anat tots cap a la Fortalesa quan només hi ha un carril allà? Que de l'entrada aquesta fins allà era doble carril i l'heu ficat d'un carril sol. Això, Joan, ens vam veure obligats a fer-ho, que ho valorarem, perquè ens ha arribat més vegades, m'ha arribat. Allí s'aparcava, els veïns de davant d'aquelles cases que han, aparcaven, i llavors en doble sentit havíem tingut diversos líos en gent que venia, gent que hi havia cotxes aparcats, que havien de recular marxa atrás, i al final des de policia es va prendre la decisió de ficar direcció prohibida per evitar estos problemes. Claro, però si és un sentit... Però és sentit únic allà. Que ho mirarem això, que segurament que es canviarà, perquè és cert. Este tramo de carrer, total, tenen l'aparcament super a prop, al costat enfront allà detrás de les piscines, tenen l'aparcament super a prop i total són 4 o 5 veïns que segurament que aparcaran allà i se solucionarà d'esta manera. Jo el que et puc dir és que fiqueu alguna cosa per comptar els vehicles a l'estiu i veureu el que passa per la Fortalesa. Aquí té un veí, és insuportable allò. A part que van dir que de tancar el poble, a nosaltres ens ha enganyat. Però si jo sé que allò no es tanca,
Jo voto el contrari. Ja, el que passa que tancar el poble ha d'haver algun punt d'entrada. Per exemple, si vens a la casa de fusta, han de tindre entrada al poble. Si tanquem el poble que no es pugui entrar, les rondes... Sí, però allí aparquen tots, eh? Claro, allí aparca tothom. Este és lo distintiu que han de posar, que es pugui circular derivant esta també a l'esquerra, però que només puguen aparcar residents també. Claro, Això és un altre tema. Que aparquen els forasters, que m'apareix molt bé que aparquen, no? Però els residents allà on ens quedem a peu. Sí, sí. A veure, jo crec que es fa el poble tot peatonal, o no es fa? Perquè els perjudicats som els que vivim a la volta. Arribem en el cotxe i no podem aparcar, perquè la gent que ve aquí, al restaurant o a visitar el poble, doncs aparca a tot el voltant. Arribem nosaltres i no podem aparcar. És a dir, que tots els perjudicats som els que vivim a la volta del poble. Jo crec que això s'hauria de mirar. El poble tot peatonal és inviable. I jo crec que això n'hem de ser conscients. No hi ha cap poble, cap municipi que sigui el centre peatonal que pel seu entorn no es pugui circular. Perquè el que no pots és, primera, que no tenim espai per encabir tots els vehicles que venen a Poble Nou. I això és que no és viable. I després que nosaltres hem de donar un cert sentit. Altra cosa és el que comentava Joan, que ostres, sí que és cert que si vos voleu veure perjudicats perquè resulta que vos aparquen, doncs, fiquem les senyalitzacions que siguin personalitzades pels veïns perquè allí, en la matrícula, si convé, o ja buscarem la fórmula, perquè vosaltres tinguéssiu el vostre lloc reservat. Això sí que ho podem mirar. Però tancar el poble a nivell perimetral, això és que no és viable, no es pot fer. On ficarem tots els cotxes que en aquests moments estan a les rondes? És que no... No, està clar. Això Bona nit. El problema de la volta del poble està exposat, però dins del mateix poble hi ha un carrer que mig és peatonal i l'altre mig té doble direcció. El carrer que jo dic, el carrer de la Cinta, de la Ronda del Mar fins al carrer Major, hi ha direcció de Ronda del Mar fins allà. Però després del carrer Major, que aquí també ve la gent. Hi ha una direcció que fica prohibida, però la gent igual passa, per aquí i per allà. I a més, la gent que volen entrar al poble, tots entren pel carrer de la Cinta, no tots. Alguns passen pel carrer Major, però entren per la Cinta i cap allà. De la Cinta per Calabassa, diguéssim, allí no passa, allò és un carrer peatonal. Però el que jo dic, anar i vindre. I no només és anar i vindre, sinó que per anar venen a lo millor de Sant Jaume de la Ràpita, se venen, entren per allí, peguen la volta i cap a dins. Clar, però aquí tenim un altre problema afegit. És que el poble només té l'entrada de la principal, la que tenim, i tots els carrers del poble són de sortida, tots. Va ser una de les modificacions que vam fer, una volta ja ho havíem instal·lat el sistema. A totes les entrades, per la punta del carrer que estem parlant, a totes hi ha una direcció prohibida. El que passa que la gent, igual que la sortida esta, direcció a la Ràpita, des d'aquí l'Ajuntament jo he vist gent sortint direcció a la Ràpita, que arriben al cruce del costat i ni paren tampoc. I per altres carrers, la gent, i sobretot si es cola algú de fora o alguna cosa, no respecten res. No respecten res. S'ha de mirar. Claro. Perquè he vist cotxes o un camionet que va tirar de la Ronda del Mar cap allà, arriba al carrer Major, pega la volta i després de descarregar se'n torna a vindre. O sigui, no. Ja va fer d'entrada, perquè a més allí, quan peguen la volta, se veu que porten pressa i ja la... I la prova, potser és que allí se va fer un reventó a la volta, perquè com que quasi no es passava mai i allò està al mig del carrer, doncs allò aguantava. Però ha passat tants de cotxes per allí que, per cert, ara allò no ho han tapat i hi ha una mica de clotet i cotxe que passa, clac,
Potser que passa, clac, i allò torna a rebentar el millor més avall. Bueno, això és una cosa, com diria, que difícilment ho arreglarem perquè està així, però anteriorment també ens passava que sortia en contradirecció i a més d'un carrer, inclús veïns del poble, que tots ho han vist, que sortim o se surt moltes vegades carrers contradirecció i tot. És una mica ja... és difícil de controlar això. Passa això. Perquè si no som tots conscients... Més paraules, preguntes? Si sobre el tema del tancament ens quedem en això i en tot cas, com també teniu Agustí, vull dir, tot allò que no haguéssiu dit avui aquí, doncs també via ell se pot traslladar. I a nivell d'ordre del dia em sembla que no està, no sé si està apuntat o no. Sí? Quin és el següent? Vale, la depuradora. La depuradora sabeu que vau votar el canvi d'ubicació, això en principi cap problema, tira avant, i el problema que va sortir, l'ACA li va adjudicar o li va fer un conveni al Consell Comarcal del Montsià per a fer el projecte s'estava fent, però quan se va fer la caracterització de les aigües per a mirar quina tipologia de depuradora s'havia de fer, se va detectar que hi havia una gran quantitat d'aigües blanques, d'acord? Que això vol dir filtracions d'aigua neta i, per tant, que al final s'havia de mirar com se solucionava el tema d'aquestes filtracions perquè si no podies acabar tenint una depuradora que estés constantment en càrrega funcionant, que en lloc de depurar aigua fecal, per dir-ho clar, estaves depurant aigua que era filtrada o bé per capa freàtica o bé simplement perquè hi havia fuites d'algun tipus, d'acord? Se va fer una primera caracterització i en gent, és a dir, en el Poble Nou, en molta gent, i ara, la setmana que ve, comença una segona caracterització en el Poble Nou sense gent, d'acord? Per a veure quina és la situació. Em sembla que aquesta setmana la brigada havia de limpiar, que ens ho va demanar el Consell Comarcal, el COPATE, concretament, i, per tant, ara estem pendents que es faci aquesta segona caracterització i comprovació de les clavegueres del Poble Nou. Tot l'altre va paral·lel. Ens vam reunir en l'ACA, no recordo si fa potser un mes, no? Potser ja, quasi, entre pitos i flates, en el director de l'ACA, en el nou director de l'ACA. Ens vam reunir no només per aquesta depuradora, sinó també per la d'eucaliptus, que també, que en realitat serà la dels Montells, perquè el que se fa és una ampliació de la dels Montells, i en principi tota la màquina està en marxa, d'acord? En quan se sàpiga el resultat de la caracterització, inclús d'esta reunió ne vam treure dues bones notícies per a nosaltres com a Ajuntament. La primera és que en el moment que tinguéssim la diagnosi de quin és l'estat de les clavegueres i per què hi ha aquestes filtracions, el que són les obres per a solventar aquest problema les assumirà la pròpia ACA. I la segona, que també és una molt bona notícia, i nosaltres ja havíem començat a gestionar la compra de la finca per a poder ubicar la depuradora, i és que la pròpia ACA també serà la que se'n farà càrrec de l'adquisició de la finca per fer la depuradora. Per tant, al final, com a Ajuntament, ens ha sortit potser quasi una mica millor la jugada. Però que bàsicament la màquina en la depuradora està engegada, l'ACA té les dues depuradores ficades al seu programa, el programa va fins al 2027 i nosaltres el que sí que li vam demanar i ens han dit que no hi ha cap problema perquè l'ACA ara està sanejada, és a dir, l'ACA farà 5 anys o 4 anys estava en una situació econòmica molt complicada, però ara econòmicament no està malament i ens van dir que en quan estigui tot preparat per a poder tirar endavant el projecte, ells no tenen cap problema de que aquestes siguin de les primeres que es tiren endavant. Ja li vam explicar el que és el Poble Nou, li vam explicar quina és la singularitat del lloc on s'està abocant, vull dir que això ne té constància i ho sap, i per tant la depuradora, en principi, tira milles i veureu segurament esta setmana que ve per aquí a la gent del COPATE fent la caracterització de les clavegueres. No sé si teniu cap pregunta sobre la depuradora.
és que em fa pena, me fa molta pena veure que nosaltres tenim la solta de piragües a 500 metres d'on defequem nosaltres. Veure els crios que passen per allà davant i és molt trist això. I quan algú se'n dona compte, aquí ens entra la risa a tots. Llavors, t'agraeixo l'esforç, personalment i com a entitat, però corre pressa, Adam, perquè és que parlem de persones, parlem de crios i parlem de gent que segurament que quan se para gran voldrà tornar a vindre al poble nou. Gràcies. No et diré cap data perquè no depèn de nosaltres. I com no depèn de nosaltres, igual te dic, doncs mira, la voluntat de l'ACA és que pel 24 estigui feta, o pel 23, o no ho sé. Te puc dir, la voluntat nostra, ja ho sabeu, era que la legislatura passada ja estigués feta i ens vam trobar en 50.000 problemes. Les dues depuradores voldríem que haguessin estat fetes la legislatura passada. Com a mínim, les obres engegades, la legislatura passada. Portem 2 anys i pico d'esta legislatura i encara estem en els projectes adjudicats al Copate, com a mínim, això sí, estan dins de la màquina i estan millor del que estaven segurament fa 5 anys a nivell administratiu o executiu. Però no em mullaré perquè és que no perquè després sé el que passarà, no? I algú ha verbalitzat i té tot el dret, però després quan dius, ostres, això esperem que tal data comencin les obres i al final han passat un any, n'ha passat 2 i no han començat. Per tant, he après una mica en aquests 5 anys d'alcalde en coses que no depenen de nosaltres, en les que depenen de nosaltres, mira, que et peguen caltades si has dit una data, però en les que no depenen de nosaltres, i com a mínim el que sí que fem és apretar, i apretarem molt. I aquest argumentari que tu has donat és el que nosaltres li vam ficar damunt de la taula i li vam dir, espavileus perquè sortirem a la tele. I estava Jesús a la trobada, vull dir que Jesús també va insistir, va dir, això que està dient a més és veritat, i totes les preocupacions. Aquí, en el tema que tu dius, hi ha eucaliptus, en el fet que estem a un puesto que les persones passegen i es banyen. Vull dir que... Bueno, l'altre punt. Vale, dipòsit. El dipòsit ja sabeu que està fet i estem pendents de la connexió de la llum, d'acord? Aquí tinc poca cosa més a dir, a demanar-vos més paciència, perquè al final nosaltres la part que havíem de fer ja l'hem fet. Sabeu que el dipòsit ha costat 300.000 euros, això ve de l'any 2004, si no m'equivoco, estava al plec de condicions de Sorea, ja anava el dipòsit nou de Poble Nou, que era del 2004, per tant, jo crec que al final el que hem de valorar és que físicament el dipòsit ja està fet, està tot acabat, la gent, el director general de Sorea, d'Agbar, ara, alguna vegada ja m'ha dit, ostres, a veure quan el fiquem en funcionament i l'inaugurem. També és cosa d'ells ficar-ho, és a dir, ells han tingut un retard en fer una part d'obra que els hi va demanar Endesa, ells havien de fer el calaixó on van els comptadors i on va tot, els interruptors, però en principi està tot ja entregat, tots els documents entregats, el projecte entregat a Endesa per a poder fer la connexió i ara estem pendents de que Endesa faci la connexió, però bueno, és el que us dic. Vam aconseguir una subvenció de 80.000 euros de l'ACA, que jo crec que també això també és important, que seran 80.000 euros que ingressaran a l'Ajuntament, i tampoc no et diré data, però sí que potser si ens podríem mullar una mica ficant l'exemple del sindicat, no sé quan hem tardat el sindicat en tenir llum, en tenir connectat el comptador. 3 mesos. Bueno, esperem que abans de Setmana Santa tinguéssim el dipòsit connectat, d'acord? Nosaltres apretarem. També us dic, ara tenim a Cisco Pepió, que no sé si el coneixeu, que està dins d'Endesa. L'altre dia vaig parlar amb ell i ell em va dir que quan tingués tot dins de casa d'ell, com si d'Endesa, que ho acceleraria i que faria tot el possible per accelerar. I me consta que té capacitat de fer-ho, perquè en algunes coses ens pega un cop de mà. No sé si voleu preguntar alguna cosa del dipòsit. Sabem que patiu. Hi ha una cosa que està vinculat, potser no tant al dipòsit, però sí a la tuberia que va per Riet Vell, que sapigueu que estem intentant de mirar de substituir-la tota. Ho dic perquè aquí milloraran moltes coses. Tot el tramo que passa per Riet Vell, com ara ens han donat una subvenció per arreglar tot el camí, tota la carretera, la idea, ho estan mirant Miquel i Jordi Cavaller, estan mirant de poder fer en una arrasadora
treure tota la tuberia vella i ficar tota la tuberia nova, i aquí la veritat és que guanyaríem bastant en el tema de pressió i de fugues, d'acord? Vull dir que també vull que ho sapiguéssiu, que cada vegada que tenim oportunitat de millorar coses les millorem, i en aquest cas fem-lo camí i aprofitem, ja que el fem abans de lo tros aquell que sabeu que està a l'asfalt, que no hi ha asfalt, intentar rasar-ho tot per allí i tirar tubo nou, d'acord? Bueno, voleu dir alguna cosa d'això, del dipòsit? Estic connectat. Encara que no tingui un sistema de bombeig, estan interconnectats els dos dipòsits? Bueno, interconnectats no. Està tot preparat per a fer la connexió en el moment que es pugui connectar la llum i ficar aigua. No, a veure, ho pregunto perquè, a veure, no sé per quin motiu, possiblement perquè Sorea potser estigui més vigilant. Els últims mesos, a veure, no hem tingut tants de problemes com vam tindre potser farà un any atrás, que cada 2 per 3 estàvem o en baixades de pressió o sense aigua. Per això pregunto si ja han estat ja connectats entre ells o pel seu pes ja van en deriva, m'entens? Més que res d'això. Jo crec que potser ha sigut que hi ha hagut més excés de zel, Sorea s'ha ficat més les piles, però no estan connectats encara, no. Està tota la línia tirada per a connectar-se quan... Me comenta Tomàs Bertomeu que Sorea ha anat portant aigües en camions. Ella ha anat aportant quan hi ha hagut molta gent i hi ha hagut molta demanda. Ells han anat afegint aigua en cubes i per això potser ho hem notat una mica més també. Penseu que passarem d'un dipòsit de 70 metres cúbics a un dipòsit de 600 metres cúbics, vull dir que és quasi 10 vegades més. I si acabem millorant també la tuberia, doncs poc a poc. L'altre punt és el punt verd. En això li passaré la paraula a Núria. Jo simplement faré la part més política, el del punt verd, que és el punt de recollida del qual estem molt satisfets per una part, perquè hem eliminat... Deixa'm acabar. Estem molt satisfets per una part perquè hem creat un espai, hem eliminat un espai, un abocament irregular, del qual tots sabeu que inclús va haver un incendi. Per tant, això ho hem eliminat i estem satisfets de poder-ho tenir en un lloc controlat, però és cert que no està anant com ha d'anar. D'acord? I per tant, ara sí que li passo la paraula a Núria i serà ella la que us ho exposarà. Tenia una pregunta? Bona tarda a tothom. Bé, com deia l'alcalde, una de les parts positives que abans també ha sortit en el tema de l'aigua, la part jo crec més positiva és que hem eliminat totes aquelles molèsties que generaven tant a la població com a l'entorn. Vosaltres recordeu que hi havia abocaments incontrolats que generaven també serveis municipals que estaven constantment baixant a retirar i, a més, els últims mesos en què va estar allò funcionant, diguéssim, incendis. Hi havia incendis i vam decidir que l'objectiu primer era tancar allò per evitar totes les molèsties que hi havia. Llavors, ens vam posar en contacte amb la comunitat de regants, que des d'aquí sí que han col·laborat en tot moment per a cedir-nos un espai. Vam pensar que fer un espai tancat on se poguessin aportar certs residus ens proporcionaria aquesta facilitat també per a vosaltres, perquè sabem que el Poble Nou, tot i ser una població molt petita, que no té deixalleria, perquè no se'n posen a les poblacions tan petites, però us queden molt a lluny les dues que són la d'Amposta i la de la Ràpita. Llavors vam fer este tancat de fusta que està allí als Sequesos, i la idea allí era poder aportar només certs residus, és a dir, la idea principal i que continua sent la nostra idea no és que sigui una deixalleria com a tal. La deixalleria com a tal està la de la Ràpita i està la d'Amposta per població i per instal·lacions també. Tindre una deixalleria com aquelles suposa pesatge, suposa molts de residus que tampoc han d'anar. Llavors, la idea era que pogués ser un punt d'abocament de poda perquè aquells que necessiteu posar-ho ho tinguéssiu i d'aquells
trastos vells, no? Aquell servei que inclús ara podeu continuar demanant a petició que passen per les cases i que ho podeu continuar fent, però que si teniu la necessitat de portar un sofà, un electrodomèstic o alguna cosa molt gran, ho poguéssiu anar a tirar allí. Esta era la idea principal. Ho vam obrir tan pront va estar acabat, per lo que us dia abans, per la necessitat d'evitar que se continués tirant fora. I el resultat, que és la part que no estem contents, és que està sent bastant negatiu. Negatiu en el sentit que s'entra de tot és a dir, qualsevol cosa. Se tira, tot i que hi ha alguns cartells, se tira a qualsevol lloc al mig i, a més, un punt que m'he deixat abans, este punt està pensat per a ciutadania. Una, les que viu aquí, i dos, no per a empreses. Inclús les deixalleries grans no estan pensades per a empreses, perquè les empreses, com a tal, tenen l'obligació de gestionar-se els residus. Una cosa és algo puntual, però per entendre'ns, un paleta no pot anar a tirar la runa a la deixalleria. Llavors, vam posar uns cartells informatius que avui hem fet uns díptics perquè també vos poguéssiu emportar a casa i tinguéssiu la informació que hi ha allí, la tinguéssiu per mà. Però bàsicament és el que us he dit, que la intenció és acceptar que només se puguen tirar allí electrodomèstics, fusta i voluminosos grans i la poda, que és el que hi havia, si no m'equivoco, Agustí, a l'altre lloc. I de moment l'horari el vam posar molt ample. També us soc sincera, ens estem plantejant reduir l'horari. És a dir, si no aconseguim canviar la tendència, ens estem plantejant reduir-ho perquè veiem que en aquest horari tan gran, sense tindre allà una persona, perquè la voluntat era que no hi hagués ningú, pot entrar, i de fet entra molta gent, segurament també gent de fora, ne som conscients, i hem d'intentar mirar de revertir-ho, nosaltres i vosaltres i tota aquella gent que forma part. Llavors, estem estudiant posar alguns contenidors grans perquè pugui estar tot una mica més ordenat i l'opció de reduir algun tipus d'horari, especialment al matí, que és quan les empreses estan en funcionament i segurament, com és una instal·lació adreçada per a la ciutadania, que estigui oberta de tarda i dissabte al matí. Això són coses que ens estem plantejant perquè rebem queixes i especialment en el compromís que vam agafar en la comunitat de que allò continués sent un espai ordenat i no un abocament dins el poble. Una miqueta la informació era aquesta. Jo crec que la informació, l'altre ja ho sabeu, que no es poden treure residus, especialment que tingués en compte també tots aquells residus especials i contaminants. És a dir, ens hem trobat olis, ens hem trobat pintures, tot això sabeu que teniu deixalleries que les podeu anar a tirar perquè se gestionen correctament. Jo crec que no m'he deixat res, no? Preguntes, preocupacions? Ja l'esperava. Aquesta estava comprada. Esperava, estat. Sí. A veure, quan us vau demanar de col·locar el punt verd allí, la comunitat de regants no va dubtar gens perquè vam entendre que allò d'allí fora era un merder, però ara, Núria, t'ho dic sincerament, traeu-vos allò d'allí perquè el merder ara està allí. Traeu-vos-ho d'allí. Me'n dono vergonya cada vegada que passo per allí i veure allò. I vosaltres no ho limpiareu. Perquè aquesta primavera vaig estar parlant amb tu i en Agustí, Núria, i va dir que ficarem contenedors. A on està? El 90% de basura que hi ha allí ve de fora. No és nostra, ve de fora. I després, sempre que tiréssim allí i no hi hagués una persona que ho controla, al poble nou, segurament que en 2 dies, un parell d'hores, m'ho sobra. La persona allí, l'Ajuntament, tampoc li suposa res. I allò ho tindríem a ser. Però si ha de seguir així, Núria i senyor alcalde, vos demano, per favor, de part meva i de tots els regants, que vos ho traguéssiu, perquè és vergonyós entrar en un poble i veure el merder aquell que tenim allí. És vergonyós. Sí, simplement això.
primer que res, i no ho hem dit al principi, agrair-vos la col·laboració, perquè la veritat no només en això, sinó en tot el que vos demanem la teniu. I en aquest tema, tal com ha dit Núria, som els primers que han sigut sensibles. Encara no s'ha solucionat. Sí, hem sigut sensibles en això que ens esteu dient. És a dir, ho hem sigut perquè a mi m'ho han traslladat els dos com a alcalde, de que aquí baix hi ha molt de descontent per part vostra i que teniu raó i que hem de trobar una solució sí o sí. Núria ja l'ha apuntat, una, la dels contenedors, i el tema del ficar una persona, hem demanat pressupost, ho estem mirant i quan sapiguéssim el pressupost ho valorarem. És a dir, som conscients que al final... No, que estem d'acord. Sí, però jo, per exemple, a Agustí li vaig dir, evidentment, si ha de ser així, haurà de ser algú d'aquí baix, haurem de mirar com ho contractem, com ho fem, però quan ho tinguéssim valorat, jo soc de la teva opinió, jo estic convençut que en 2 dies a la setmana, potser, o 3, no sé, 3 tardes a la setmana, la gent d'aquí segur que en té prou per a tirar, i estic convençut que hi ha molta gent que, mira, aquí passo per Poble Nou, que allí està obert i vaig i ho tiro, i és així. I com no, nosaltres hem confiat de la bona voluntat de tothom i això no passa, te demanem una segona oportunitat i emplacem-nos hasta el gener i a veure com funciona, ¿vale? Adam, fer una apreciació. En el que heu dit de fer un horari, jo, hasta tindre aquest abocador, venien a recollir una vegada al mes, no?, els voluminosos. En un dia a la setmana, 2 hores, jo crec que si ens organitzem bé el poble, ens sobra, i allò es pot estar tancat, que no estigui vist des de ningú. Quan entrem al poble, o sigui, la lluita nostra és tindre un poble net, que es vegi net. La veritat que vos tinc que felicitar perquè el tancat va quedar molt bé. El tancat està molt bé. Ara si posséssiu... Miquel i Jordi. Sí, està molt bé, eh? O sigui, veritablement està molt bé el tancat. Bueno, està tancat, òbviament. Sí, quan no es veu des de fora. Hi havia també una voluntat de posar una càmera, tot i que sabem que la càmera, ens pot ajudar el que ens pot ajudar, que ho hem parlat moltes vegades. Jo et faré una apreciació del que dius de l'horari, que segurament va ser l'error que vam fer i que vull dir, lo reconeixem. El fet d'ajuntar voluminosos en poda va fer plantejar-nos que només obrir 1 o 2 dies a la setmana segurament no era suficient, especialment en aquelles èpoques en què, no sé, si teniu jardí, si teniu el que sigui, i a l'estiu o a la primavera se genera molta poda, que poguéssiu també accedir, no? I que no fos només 2 dies a la setmana. Però que segurament una de les mesures que prendrem serà reduir l'horari que hi ha ara. Jo crec que hem d'anar cap aquí. Me dies que ho havíem estat valorant. Vam estar estiu, és veritat. Jo recordo que no sé si era cap al juliol o l'agost, i tenim els pressupostos i hem estat mirant també com ho fèiem i quines coses fèiem. És a dir, a l'hora de gestionar els residus han d'estar separats. Llavors, un voluminós pot ser tant plàstic com pot ser tant fusta, com pot ser un matalàs i un somier, que pot ser alumini, per exemple. Llavors, havíem de mirar realment quantes caixes necessitàvem de quants residus i com ens cabien. I el tenim, però l'últim pas ha sigut mirem si podem posar una persona realment, perquè per molt que hi hagin tancaments i que hi hagin d'allòs, jo creiem que una persona segurament millorarà. També la temor és que una vegada ho tanquéssim, les persones que passen se tornen a generar abocaments a altres llocs. Vull dir, això ho haurem d'anar controlant també i els que estem aquí fer un seguiment, perquè al final és això, és evitar també que fora se posen. No és només aquí, aprofito per dir, perquè en posta d'abocaments a la naturalesa també en tenim molts i és una de les línies que ara, juntament també en Carla i Ramon, farem una reunió de coordinació, com també vam parlar en l'alcalde, per a mirar de buscar complicitats en totes les persones que poden ajudar-nos a mirar. És a dir, no podem tindre ulls a tots els espais naturals de tot el món, de tot el món no, però d'Amposta tampoc, i llavors intentar mirar què podem fer per a revertir la situació. Hi ha una cosa que no hem dit i crec que també és important per vosaltres, és que el fet que Miquel Subirats sabeu que portava governació i serveis i ara porta serveis.
només i governació la porta Ramon. Al final som un equip i el que no ens arriba per un costat ens arriba per un altre. Però que en tot cas també que ho sapiguéssiu que el tema de tot el que és la reordenació que s'ha fet i el que s'hagi de fer ara, qui ho farà és qui ho porta Ramon, que evidentment moltes coses les executarà Miquel perquè porta serveis, però que en tot cas treballaran de forma conjunta. I jo abans de... Miquel també una cosa que és ara és diputat a la Diputació de Tarragona, porta el servei d'atenció al territori i per tant és aquella persona que porta un tema que me consta que també us preocupa i que abans d'entrar-hi i passar-li la paraula, que és la carretera, no ho vull dir, però és la carretera del Trabucador a la Ràpita. Només volia fer una reflexió, que ara ho parlàvem en Agustí. Jo aprofito, no és per fer propaganda ni molt menys, però sí que, com sempre, esteu aquí per a dir-nos vosaltres també allò que no us agrada i ho feu i ho podeu continuar fent quan acabi de parlar, però també hi ha coses que nosaltres ens hem esforçat molt i he començat la meva intervenció dient que en aquests moments hi ha moltes coses, molts de frentes oberts a Poblenou, alguns s'han tancat, com la pròpia església, que aquesta ja està tancada, ara només ens queda pendent el canvi de titularitat de la Casa del Retó, que passi a l'Ajuntament per a poder començar a plantejar la redacció del projecte del futur centre cívic. Però hi ha una cosa que també és important i és el fet que tot allò que fem a Amposta ciutat intentem també que cada regidor, dins del seu àmbit d'actuació, també sigui sensible a fer el mateix aquí. Això se n'encarrega molt Agustí de fer-ho. I, per exemple, al col·legi s'ha fet un esforç molt gran també en tot el canvi del pati, en tot el tancament de la zona de la Carmanyola, i si a Amposta han ficat una ajuda de 6.500 euros a l'any per contractar monitors de menjador, aquí han ficat una ajuda de 6.500 euros a l'any també per a poder fer atractiva l'escola i que es pugui mantenir viva. Jo crec que també és una que és important tot el que s'ha fet perquè la matrícula al final també ho demostra. Nosaltres volem que el Poble Nou sigui un poble viu i també si hi ha xiquets i xiquetes, això és important i volia ficar-ho de relleu. I ara ja li passaria potser la paraula a Miquel i abans de passar-li pel tema de la carretera, jo vos vull dir que nosaltres estem a favor de qualsevol... És a dir, tots els moviments que es fan són bons i no ens sentim en cap cas, ningú de nosaltres, ningú, ens sentim ni atacats ni agredits per reivindicacions ciutadanes, ja siguen de la carretera o ja siguen d'altres coses. Però sí que és veritat que no hem interaccionat massa en això, en les reivindicacions ciutadanes parlo, perquè ja està bé que estiguen, però perquè la màquina ja està engegada. És a dir, la carretera, i ara vos ho explicarà Miquel, ni anirà més ràpid ni anirà més lenta del que està anant. Perquè des de fa 2 anys que està ficada a la màquina i no ha parat, d'acord? I ho dic perquè ningú es pensi que no diem res o no comentem res ni a les xarxes. No ho fem no per res, perquè ja ens sembla bé que estigui, però que té la seva velocitat i és la que és. I no n'hi ha més, és a dir, per molt que apretéssim, per molt que ens fiquéssim nerviosos, no és fer una cera, és fer una carretera que el pressupost que tenia la Generalitat era de 20 milions d'euros. Per tant, això és una màquina enorme per a poder-ho fer, d'acord? En tot cas, Miquel. Sí, gràcies, alcalde. Bé, com ja sabeu, perquè la carretera la pugui fer la Diputació, ara la carretera, un tram és de l'Ajuntament d'Amposta, l'altre tram és de l'Ajuntament de la Ràpita, i perquè la Diputació pugui incorporar aquesta carretera ha d'aprovar-se un pla zonal que ja ve de lluny, és a dir, ja fa anys que s'està treballant Diputació i Generalitat en que aquest pla zonal estigui aprovat. M'he fet una mica de cronograma, no sé si tinc una informació, però penso que sempre és bo que tinguem la informació i més quan és una que hi ha tot un seguit de dates que s'han anat seguint. El 2009, ja fa molts anys, va sortir la llei que possibilitava incorporar els camins a la xarxa local de carreteres com a carreteres i que poguessin passar a un ens superior, que seria la Diputació, a les 4 diputacions que hi ha a Catalunya,
El 2010 la Diputació de Tarragona ja s'hi va posar a treballar. El 2011 va aprovar un avantprojecte i va començar un procés de participació a través dels consells comarcals. El 2014 va aprovar inicialment un pla zonal, però aquí se van trobar, jo encara no hi estava a la Diputació, se van trobar en què la Generalitat va canviar el criteri que hi havia en aquell moment i dia que només s'hi podien incorporar en aquest pla zonal en aquelles carreteres que tenien més de 7 metres. I clar, això impedia tirar endavant aquella voluntat que tenia la Diputació d'incorporar el màxim de carreteres possibles per tal de poder fer el manteniment i en definitiva acabar millorant la vida i la seguretat de les persones que viuen a la demarcació. Després d'un procés de negociació, en la Generalitat se va aconseguir baixar aquest topall de 7 metres d'amplada i ja va ser el 2019 que es va fer l'aprovació inicial d'aquest nou pla zonal, que també va ser quan ja vam entrar, en aquest cas, l'Esquerra al govern de la Diputació. En aquell moment va entrar Adam de diputat provincial de carreteres. Ja sabeu què farà, crec que al juliol vam fer el canvi. En el 2020, en aquest període de temps fins a dia d'avui, el 2020 se van fer tot un seguit de tràmits, se va fer el tràmit ambiental, que és un requisit que demanen per tal que el pla zonal pugui estar aprovat. També se va demanar informe a la Direcció General de Carreteres i també va haver un període de presentar al·legacions que les podien presentar tant ajuntaments com particulars. Se'n van presentar una 60, unes al·legacions que també la Diputació les ha resolt i farà qüestió de setmanes, a l'octubre de 2021, ja se va poder aprovar provisionalment este pla zonal. Ara ja tenim molt d'avançat i més gràcies a la feina que estan fent tant els tècnics de la Diputació com els tècnics de la Generalitat, que això ja anirà molt rodat. Ara el següent pas és que la Generalitat faci l'aprovació definitiva de la xarxa bàsica de la xarxa local de carreteres i una vegada la Generalitat l'hagi aprovat tornarà a la Diputació per tal que puguem fer l'aprovació definitiva i ja poguéssim començar a treballar en els convenis en els diferents ajuntaments per tal que aquestes carreteres puguen passar a ser titularitat de la Diputació i se pugui començar a treballar. He fet aquesta explicació global del pla zonal i ja també voldria centrar-me en la carretera del Poble Nou, que crec que és el que més vos interessa. Aquí dic que el 2020, tot i encara no està incorporada aquesta carretera dins la xarxa de la Diputació, gràcies a una feina que va fer l'anterior diputat provincial i també alcalde d'Amposta, va aconseguir que s'incorporés al pressupost del 2020 100.000 euros per la redacció del projecte. Per tant, com bé deia l'alcalde, això ja està en marxa, això ja està avançant, tot i que no està aprovat el pla zonal, però també en aquesta voluntat d'anar avançant el màxim possible, al final vam aconseguir que, tot i no estigués aprovat el pla zonal, ja es pogués anar treballant. Al novembre del 2020 se va licitar el projecte, al juliol del 2021 se va signar el contracte en l'empresa adjudicatària i ara ja estem en una fase de redacció de projecte i també estem en la fase del tràmit ambiental, que aquí val a dir que de moment tenim sort, és un tràmit ambiental simplificat. La diferència entre el simplificat i el global és que el simplificat pot anar en paral·lel en el projecte. Esperem que això continuï així. Si hi ha algun canvi, tocaria després fer l'altre tràmit, però esperem que sigui així. I la voluntat és que durant l'any que ve ja pugui estar acabat el projecte i aquí ja iniciarem aquest procés de buscar el finançament per tal que la carretera pugui començar a veure's l'obra. El projecte ja hi ha unes línies fetes. En qüestió de setmanes ja farem una reunió amb els dos alcaldes de les dues ciutats afectades i el que deia l'alcalde, que tot està en marxa i la voluntat que tenim és no parar per tal que
el més pronte possible la carretera pugui ser una realitat. Bones, gràcies per l'explicació. No et demano una data perquè entenc que no la podeu donar. Segurament serà a llarg termini, no serà a curt termini. Voldria fer dues apreciacions. La primera, el Poble Nou és ecologia, és territori, però també és paisatge. I fer l'apreciació que a la carretera hi ha més pals de llum que pins a fredes. Llavors, si podíeu tindre en compte al moment de redactar tot això, el paisatge queda molt bonic sense pals de llum. I el segon, vos passa una pilota calenta. Us passa una pilota calenta. Quan vau fer la reparació de la carretera, va quedar bé, la vau eixamplar. Nosaltres, la comunitat de regants, parlo com a portaveu de la comunitat de regants, vos vam donar la possibilitat, allí a l'estret, de parlar amb el propietari, fer les gestions i la inversió que fos oportuna per part de la comunitat i l'estret fer-lo ample. Joan, crec que us tornem a donar l'oportunitat de l'estret, des de la comunitat de govern, fer-lo ample. Assentem-nos i si ho podem arribar, perquè és que al final les dents no les deixarem nosaltres. I valen molts diners, que li vaig arreglar a ma filla i valen molts diners les dents. Les què? Val. La primera apreciació, a lo que comentaves del paisatge, i faré un bany de realitat, podria fer una resposta políticament correcta i dir ho mirarem, i te faré la resposta políticament incorrecta i que no és responsabilitat ni nostra com a Ajuntament ni de la Diputació, i jo crec que hi ha un 99% de possibilitats de que els pals se quedin. Per què? Perquè estàs parlant de companyies com Endesa. Nosaltres, per a soterrar línies en zones urbanes, i ho vaig a dir així de clar, pixem sang. Per a soterrar una línia que cruza tot aquest espai, ja vos asseguro ara que passaran 20 anys i encara no ho veuràs. I vosaltres sabeu el que va costar treure la línia de la platja, del Trabucador. No cal que vos ho expliqui els anys que es va estar per llevar aquella línia. Per tant, si mos hem d'esperar a redactar el projecte tenint en compte... Pots dir, fiqueu les canalitzacions? No, tampoc no val. Perquè Endesa les canalitzacions les vol tutelar ella. Per tant, per molt que tinguéssim la voluntat de fer un projecte en el qual deixéssim ficades les canalitzacions perquè en un futur Endesa passi la línia, tampoc no servirà perquè Endesa voldrà la seva pròpia execució de l'obra. Per tant, és molt més fàcil que ho demanéssim, que es vagi demanant, o quan la Diputació sigui la titular, o des de territori, la Ràpita i Amposta, diguéssim, Endesa, i ens fotiguéssim xungos a demanar el soterrament de la línia, però que la carretera tiri milles, perquè si no, no ho veurem. És una mica com el carril bici. És una reivindicació que és extraordinària i que ens encantaria que aquesta carretera també tingués carril bici, però el projecte que contemplava carril bici pujava a 20 milions d'euros, que és el que us he dit de la Generalitat. I segona, jo crec que també està bé, ara estan sortint les esmenes als pressupostos generals de l'Estat, i no sé per què, però jo espero que els pressupostos generals de l'Estat contemplin la recuperació del camí de guarda. I crec que per entendre que anar a les bicicletes és millor pel camí de guarda, d'acord? Per tant, també hem de ser una mica realistes. I la segona apreciació que fas, també vaig a fer una resposta políticament incorrecta, d'acord? Mos agrada o no mos agrada? Mos agrada o no mos agrada? Això és un camí. És un camí municipal, com el que ve d'Amposta per la Casa de Fusta. Jo he baixat per aquí. Nosaltres, com a Ajuntament, sent jo alcalde i diputat de carreteres de la Diputació, vaig presentar una al·legació per a que aquesta carretera que va d'Amposta al Poble Nou s'incorporés al Pla Zonal. I me la vaig autodenegar, aquesta al·legació, perquè, com ha comentat Miquel Subirats, hi ha uns criteris que s'han de complir perquè les carreteres s'incorporen a la xarxa local de la Diputació. Per tant, a mi m'agradaria que aquesta carretera fos una carretera més ampla, més segura, i evidentment aquí hi ha responsabilitat nostra fer-ho, i millorar-la i asfaltar-la, que ens encantaria. Però és com és aquesta carretera, i tenim una velocitat. Hi ha trams que són més estrets i hi ha trams que són més amples. Deixa'm acabar. I això és el mateix. Aquesta és una carretera que ara, si no recordo malament, se pot anar a 60. D'acord?
i que hi ha puestos que són més estrets. És com la carretera del port. La carretera que puja als ports té l'amplada que té, i hi ha vegades que és més estreta i hi ha vegades que és més ampla. I hem de ser conscients, per entenem, sense abandonar que s'està treballant perquè sigui una carretera. D'acord? Per tant, ara tenim una realitat, que és la que és. Intentem també ficar la responsabilitat sobre el techo d'aquells que hi circulem. D'acord? Tots sabem que hi ha un tros d'esta carretera que s'estretix. Sí, però tots ho sabem, però ho dic perquè jo no sé si al final jo vaig per carreteres a tot arreu i el País Basc, i tu vas i hi ha carreteres que són com són i que quan passa una autocaravana t'has d'apartar i que hem de ficar segurament totes les senyals, normes de seguretat, tot, hem de ficar tot el necessari. Però ho dic perquè no ho dic perquè és que sé que més d'un entrarà en còlera si dic això en algun lloc, però què ho diré? Més del 50% dels vehicles que circulen per la carretera de la Ràpita al Trabucador superen el límit de velocitat permesa. Més del 50%. Per tant, ostres, jo el que dic és, nosaltres tenim la responsabilitat com a administració de si hi ha un esborany, que n'he vist algun, que s'ha d'arreglar, i això t'ho compro. Però jo crec que si la carretera ara en aquests moments hi ha tramos que és més estret, ostres, aguantem una mica, perquè portem molts anys així, i si tots complim en les normes de velocitat i tots complim en la senyalització de que ara te diu que és més estreta, hi ha hagut algun cas, per exemple, que en els camions va haver un camió d'Infosa que es va equivocar perquè Infosa no passa per aquí, perquè Infosa té instruccions de passar per Baladres i anar a buscar la carretera d'Eucaliptus, d'acord? I que va generar molts de problemes. I allò va generar mediàticament, perquè al final va acabar caent, el camió, va ser un pitote, però que realment va ser una qüestió extraordinària. I això passa aquí i passa a l'autopista de qüestions extraordinàries. Ahir vam anar a Lloret i hi havia un camió que es va sortir de la vorera i són 2 carrils i amples i enormes. Vinc aquí, vinc al fet que, ostres, jo no veig ara fer una inversió d'aquest tipus. No ho veig. Jo és que no sé quina és la inversió que s'ha de fer pels 50 metres. Jo penso que posaríem un euro cada dia per a fer-la i sufragar-la. O sigui, jo penso que al final serà una autorització. Serà que ens autoritzéssiu a que nosaltres subsanéssim aquests 50 metres, és que són criminals. Estem parlant que venen d'un ample, saps de quin estrep vull dir, no? Que la terra aquella nosaltres podíem modificar la regadora i podíem arreglar-ho, col·laborar inclús monetàriament, perquè jo crec que és molt econòmic i nosaltres ho patim tots els matins. És que jo agrairia que ho valoréssiu i ens diguéssiu, no és viable, perquè la llei no ho permet o la norma no ho permet, o sí que és viable, però jo crec que no és un problema de diners, Adam. Jo crec que és de molt poc, parlem de molt poc. Gràcies. Baixo un dia en Jordi i us ho mirem. Només a títol informatiu, si us voleu mirar la carretera del Trabucador, degut a aquests aiguats, anant del Poble Nou per avall, a la part esquerra hi ha un munt de tramos que es despenja. No, la d'aquí al Trabucador. A partir de la casa dels Batistes... La que passa per la tancada i arriba fins al Trabucador. Exacte. A la part esquerra, degut als aiguats, hi ha algun tramo que s'està despenjant. Sí, i d'abans dels aiguats que venien també. Ara farem l'últim tram, és a dir, des del Trabucador fins al segon cruce, crec que és, se farà ara. Ja està licitat i es farà ara. I després l'altre tram, és a dir, des d'Amposta, que també hi ha petits trossets que també estan malament, sobretot la vora està molt menjada. Anirem mirant en la propera bossa de camins, està el llistat prioritzat, per poder també anar actuant, perquè de fet és molt llarg i és cert que hi ha... El problema és que es despenja. Algun cotxe s'anirà baix perquè li seria el terreny. Sí, hi ha molt de desnivell, hi ha molta altura entre el que és l'asfalt i la terra. Hi ha molt desnivell. Podeu parlar de lo que volguéssiu, si teniu cap cosa que... Hola,
és que no és de les carreteres. Ja tens el micro, ja el tens. Parla. Vale. Jo només demanar perquè, aviam, que hi hagi un seguiment, que jo sé que a molta gent no li importa això, però el tema de les palmeres, que és una cosa que està, jo crec que és molt important aquí al poble, i és que en 2 anys s'han mort al nostre voltant 5 palmeres. I, bueno, només demanem que hi hagi una miqueta de seguiment perquè, bueno, sí que veig a la gent que ve, però sembla que no faci efecte el líquid que li tiren. Quan venen ja està tocada. És que és això, quan venen ja és que la palmera ja està tocada i llavors ja no hi ha més remei, no hi ha remei. Aquesta preocupació que tu tens, Carla Bonfill també és la regidora de Zones Verdes i a part de que és professora a l'Escola de Capacitació Agrària i és una persona extremadament sensible a tot el verd i dono fe perquè no podem pegar una paletada sense que ens digui quant de verd ficarem i sobretot conservar arbres, no arrencar-los, vull dir que és una cosa que no arrenquem un arbre ni tallem una rama a no ser que sigui estrictament necessari, perquè ja tenim sensibilitat, però és que a més tenim en ella que també la tenim al costat fent de Pepito Grillo en aquest tema. I és cert que tot just la setmana passada va sortir el tema de Poble Nou, de què farem, i estava ella preocupada de què farem en el tema de les palmeres. Jo vaig fer una versió potser molt radical, una visió molt radical de les palmeres. I jo, de gent experta, que segurament hi haurà moltes opinions, a mi el que me diuen és que serà molt complicat, no aquí a Poble Nou, sinó a tot l'estat espanyol, que les palmeres acabin desapareixent i que quan acabin en les Canàries, aquestes són Canàries, possiblement l'escarbat llavors començarà en les Washingtònies, perquè mentre es pugui menjar bistec, menjarà bistec, que és el que li agrada, però quan no hi hagi bistec potser començarà a menjar peix, per fer-ho fàcil. Per tant, jo ho dic pel fet que per molt que el tractament s'està fent i s'ha doblat, però que serà molt complicat mantenir totes les palmeres. I tenim opcions, de dir, no sé, continuem plantant palmeres, si convé crescudes o washingtònies, o hi ha una altra opció que va apuntar una vegada algú, això no ho hem parlat, jo ho vaig dir, ho vaig deixar caure, i és la possibilitat de potser escollir algun tipus d'arbre crescut i plantar arbres. I cada palmera que acabe, plantar un arbre que es faci gran i bonic, però que sigui autòcton, perquè la palmera no ho és un arbre portat, i que realment continue mantenint aquest atractiu. Evidentment no serà un atractiu com les palmeres, està clar. No les matarem ni les tallarem, però assumint que possiblement no serem capaços d'aguantar-les totes. No sé, jo li passo la paraula a ella, però t'he volgut mostrar una mica quina és la meva visió. Realment és molt... No et sabré respondre, és molt complicat saber per què unes sí i unes no. No sabem l'estat d'aquestes palmeres, és a dir, l'estat, la salut d'aquestes palmeres abans que arribés l'escarbat. Aquí tenim també un tema i és que estan molt juntes i són molt grans, és a dir, tenen molts anys. Quan està un, està a totes. La plaga és superdifícil de controlar. Comencem per un costat i quan arribem a l'altre, al principi ja tornen a estar superaufanoses i és molt complicat de controlar. Llavors, la solució no la sé. De fet, la setmana passada ho vam comentar de dir, ostres, aquí haurem de prendre una decisió, perquè es moren i quan se moren tampoc baix terra estan les arrels, és a dir, traure-la és molt complicat per poder-ne plantar una altra. Llavors, és un tema de debat que segurament no decidirem tots sols, que haurem de comentar, i que les palmeres, jo també li vaig comentar, és un punt identitari del Poble Nou. Tothom que pensa en el Poble Nou identifica les palmeres. Per tant, és un tema de debat que haurem de parlar. Pel que fa a la preocupació dels tractaments, dir-vos això, que no us preocupéssiu, que s'està molt damunt i s'està fent tot el que toca. Els tractaments. Aquí, vull dir, quan
quan va haver-hi la pandèmia, jo ho entenc, això, no? Va ser, bueno, vale, la pandèmia, però és que després el seguiment ha sigut molt mínim, molt mínim, ja t'ho dic jo, Jo aquest estiu vaig veure només al carrer dels restaurants, de la restauració, el principal, que no sé com es diu. La Ronda dels Pins, això. I després per dintre no ho vaig veure. Ara fa uns dies sí que veig que torna a haver-hi moviment, però és que ja estan... Torna a haver-hi moviment, hem trucat per telèfon perquè havien 2 mortes ja. Vull dir, si se'n fa un seguiment com al bon principi, quan nosaltres al principi vam comprar la casa, veien que de tant en tant venien. Per això es va parar, va venir la pandèmia i es va parar. I és que després ha estat molt temps parat. I jo crec que aquí és on no podem deixar-ho. Jo t'entenc, el que tu dius, que segurament després arribarà un moment en què no quedarà cap. També ho sé, però com a mínim intentar que triguin molt en què passa. Si un líquid no fa efecte... O buscar uns altres líquids. És el que a vegades, vull dir, ells s'acostumen i és això com els mosquits, no? Que l'antimosquits al principi va molt bé, però després ja no. I has de canviar. Doncs amb això suposo que és el mateix. Bueno, ho recollim i ho traslladarem a l'empresa que porta el manteniment, però sí que vull que us quedéssiu tranquils en que el manteniment, el tractament se fa cada 3 mesos. Ara, per exemple, s'han podat abans del que s'havien de podar les palmeres perquè es van vindre a inspeccionar i van veure que no arribàvem als 3 mesos. Encara no s'havia de fer ara, s'havia de fer d'aquí un parell de mesos i s'ha avançat el tractament, és a dir, que el seguiment s'està fent. Però tot i així està molt incontrolada la plaga. Però bueno, ho recollim i traslladem també a la vostra preocupació, que nostra també és. Una pregunta, Carla, ja que, com diu Adam, que estàs com a tècnica a l'Escola de Capacitació Agrària. Jo sé que aquí al poble se va fer una prova, perquè la vaig veure, en feromones per al tema de l'escarbat aquest. Vaig veure el resultat, perquè, a veure, m'hi vaig trobar de xiripa, cuidado, però la prova se va fer aquí. En la vostra autorització, possiblement no estàveu vosaltres, perquè parlo de més de 2 anys. Jo què sé, en autorització municipal, fer-la per veure, però el que es va fer segur. I era molt efectiva. El mateix que se fan, el sistema era el mateix que a l'arròs se fa lo de la periculària, en les paneres aquelles que planten a l'arròs. Jo vaig veure una espècie de panera on estava a tope d'escarbats morts. Quin sistema utilitzen, quin no utilitzen? A veure, ho desconec. Però la pregunta aniria en si sabeu si hi ha alguna cosa, per lo que acaba de dir aquesta senyora, de que ficar alguna més que pugui apoyar aquests tractaments. Perquè un sistema de feromones, vosaltres sabeu què és posar X aparatos d'aquestos a uns punts estratègics i pot apoyar també els tractaments en químic. Jo no sé si esteu al tanto d'aquests temes o no esteu al tanto. Bueno, ho investiguem. Jo ara mateix desconec si hi ha un tractament més efectiu que el que estem posant. Entenc també que l'empresa que ho porta utilitza aquells tractaments que hi ha al mercat i que són els que són més efectius i recomanats també per tècnics. Però tot i així ho mirem, investiguem, a veure si podem fer alguna coseta més. Sí, ja et dic, i disculpa que t'ho recalque, jo vaig veure l'aparato, en aquest cas era una cosa molt similar a lo que fiquen per l'arròs, en més tamany, col·locat a terra a un punt, que vaig anar allí i dic, ostres, què és això? L'òbric, i bueno, no en cabien més dins, morts. Ja et dic, no sé quin tipus de feromona utilitzen, si és feromona sexual, feromona de no sé quina exactament. Però que n'hi havia molts de morts sí que t'ho puc dir, perquè ho vaig veure. Per això dic, seria interessant veure qui ha fet això, o com s'ha fet, o si existeix, o si ha sigut negatiu. Cuidado, jo també ho desconec. Gràcies. Bona tarda. És l'hora de fer la carta als Reixos? Ara és l'hora de fer la carta als Reixos?
Bé, 3 apreciacions, una molt de pressa sobre les palmeres. Sí que agrairia que des de l'Ajuntament o des del departament que toque que es miri quina es té que tallar. Perquè ara ve la temporada del vent i cauen les caperutxes de dalt i si li cau damunt d'algú tindrem problemes. Jo a ma filla li dic, quan fa vent, tu sempre a l'altra banda de vent, perquè tots els anys me'n cau una i han tingut tota la sort del món. Carla, valora i la que estigui condenada, condenada està. Després, a l'hora de fer la carta als Reixos, es començaré pels magatzems del sindicat. Nosaltres, la comunitat de regants, vam traslladar a l'Ajuntament que deixaven la fatxada per poder fer un mural on se pogués representar els valors del poble, de la pagesia, marisquets, pesca, i que fos una representació cultural nostra. Sí que agrairíem que sapiguem quin punt es troba i tot això. I seguint, ja me contesteu si m'ho permets. Com a entitat, m'he trobat enguany i em trobo tots els anys que nosaltres, l'entitat de caçadors, fem un dinar. Fem un dinar a la qual fem ús de les instal·lacions del poliesportiu. La veritat que estem animats a fer moltes més activitats com a entitat i faríem cursos de cuina de casa, faríem moltes coses, però no tenim un espai on poder estar. I l'apreciació nostra és que tenim un gran poliesportiu on se podia tancar, tenim quartos de bany, tenim llum i tenim molt d'espai. Demanar a la carta als Reixos que poguéssiu habilitar això, perquè ara arribarà el mes de gener i no se'n farem Sant Antoni. Aquí a missa no entrem tots. Gràcies. Te contesto jo al punt 2, perquè, com bé sabeu, precisament ara n'hem pintat un dins Amposta Nucli, diguéssim, que és sobre la diversitat, s'ha fet des de participació, joventut també en diferents centres, i realment el que ens agrada és això, no? És a dir, no fer un mural per a contractar algú i que pugui vindre a fer-lo, sinó que també pugui ser algo social. Llavors, a Amposta tenim l'Escola d'Art i Disseny, és Ardi, i precisament un dels programes que fan en formació professional se diu Empresa i Talent i és ben bé això, no? És a dir, la unió d'un centre educatiu en una entitat que podria ser ajuntament o la pròpia comunitat per a fer-los un encàrrec d'alguna manera i que ells puguen treballar en un projecte educatiu que acabi sent reflectit. Vam intentar entrar, això va per convocatòries, vam intentar entrar-ho molt, molt ràpid a final del curs 2021, l'any passat, al juny, i per terminis no vam entrar perquè hi ha diferents categories. Llavors, estem ja parlant per a poder entrar a la següent convocatòria. S'ha fet la proposta, el director del programa des de Barcelona ho sap, li hem enviat fotos i és una proposta que li agrada molt, però això, per terminis de convocatòria no la vam poder presentar. Si ens quedem fora d'esta, també et dic, intentarem buscar altres alternatives, però volem explorar-la perquè pensem que és interessant també que l'escola d'Amposta, d'Esardi i en joves del territori ho puguem fer. Este és el punt 2. La teva carta als Reis coincideix amb la carta als Reis d'Agustí Tirado, que ho sàpigues. Agustí ja fa temps que va detrás de tancar el pavelló i va mirar inclús un pressupost per a fer un tancament i vam estar parlant tot just la setmana passada. M'ho va demanar perquè ara sabeu que estem elaborant el pressupost de l'Ajuntament i la idea, si podem, és ficar-ho de sortida, ficar els diners per a poder-ho fer aquest any, d'acord? Altra cosa és que tancar el pavelló no voldrà dir, serà un tancament, evidentment, en lona, que jo crec que és absolutament igual d'eficaç que si ho tanquéssim en una altra mesura, i crec que és molt millor, perquè ens dona més versatilitat. Ho dic perquè també que si ho fas a l'hivern, t'hauràs de plantejar ficar estufes, però bueno, que si fa com aquí, però que la idea és fer-ho. I nosaltres som els primers que ens agradaria tenir aquí baix també un espai així polivalent, d'acord? Però que crec que és important tocar-lo ara que està calent i sí. Perdó. A veure, este tema ja des de l'1 de setembre cap aquí ha passat 2 vegades, que són com està el poble ante possibles aiguats. A veure,
Tots sabeu el que va passar, va ser in extremis, el de primers de setembre, quan va fer mal al Canà. Aquí, pels carrers, teníem carrers en més de 30 centímetres d'aigua. En el riesgo d'entrar a les, en aquest cas, d'entrar a les cases, moltes cases va entrar. Ara, fa 72 hores atrás, no com a llavors, però hem tornat a ser. Tenim molts carrers d'aquest poble que si això se va fent una mica més seguit, fins ara ens hem escapat. Però si això sigui així, no ens escaparem. A què em refereixo? Doncs molt clar. Primera, el tema de les clavegueres. Degut a que no donàvem prou les tapes de les clavegueres amunt, les aigües amunt i les aigües a dins. Per què? Perquè els carrers, quan se van fer en su dia, el que havia de sostre a baix no se va traure i es va fer damunt, i ara hi ha molts carrers, jo em fico, per exemple, el carrer meu, la Ronda del Mar, allí fins ara ens hem escapat, però degut a que la carretera ens fa una presa, abans allí hi havia un desaigüe de la comunitat de regants. L'aigua se n'anava cap allí. Ens escapàvem. Quedaven els clots perquè les carreteres, o en aquest cas els carrers, no estaven igual, però bueno, l'aigua havia marxat. Ara, en aiguats, ja us dic, no com el del setembre, sinó com el de fa 72 hores. Nosaltres hem tingut aigua dins del restaurant, no de la que ha pujat, de la que ha plogut, sinó de la que ens ha vingut de baix. Patis de veïnes, en aquest cas, que han tingut que tirar mà de bombes d'extracció passant el tubo per dins de menjadors del seu pati per extraure l'aigua. Resumint, el sistema d'extracció d'aigües, tant de pluvials com de claveguera, anem per via motor i tot això. I això, en aquests casos, crec que no estem preparats per aguantar aquests cops. Aquests cops abans venia a la millor un a l'any, però és que ara ja veieu que estan venint més seguits. Llavors, el que sí que demanaria, d'alguna manera, que a Agustí, jo ja li vaig fer el comentari, perquè, a veure, jo soc afectat, ell el tinc al costat i també ell sap que ens hem escapat els dos de pèls, i us dic, jo sé molts carrers, el carrer de restaurant Paquita, Calfaixes, se podia anar en piragua. Se podia anar en piragua. Claro, allí sí que se van fer uns embornals molt grans, que jo sé que allí l'Ajuntament va invertir molts diners, però, claro, indirectament se van fer uns passos de peatons elevats, a una punta i a l'altra, i allò, vulguis o no, ha fet una presa. Si ja tenim problemes perquè per extracció no ens funciona, si per colmo de les colmos li llevem escape natural, doncs allà que va. Llavors, jo crec que demanaria que per part de l'Ajuntament se fes una mica d'estudi com pugui evitar això. A part, una altra cosa que també li vaig comentar a Agustí, que potser, possiblement, suposo que ho teniu ja en compte, és que sabeu que tot va en llum. Si un dia marxa la llum, com una vegada va passar, ens quedem, parlant malament, i en perdó de les senyores que puguin hi haure, amb el cul a l'aire. Doncs jo crec que també, potser, un generador o alguna cosa que ens pogués salvar. O sigui, són coses que jo crec que a àmbit municipal s'haurien de tindre molt en compte perquè, repeteixo, ens hem escapat 2 vegades i ja verem a la tercera. D'acord? Doncs gràcies. En el tema dels pluvials me sembla bé el de fer un estudi. A Amposta tenim un pla de pluvials. Crec que seria interessant fer una anàlisi. És una zona molt delimitada de a veure com s'ha d'emprendre. Més que res també per saber que si aixeques un carrer i s'ha de fer alguna cosa, fer-ho ja i anar a poder treballant per a poder eliminar els riscos. Com dius tu, cada vegada ens salvarem menys d'això, perquè tu dius la ploguda de l'1 de setembre i has dit la d'esta com si fos poc, la de la setmana passada, però Déu-n'hi-do, la de la setmana passada, el que va ser. I pel que fa al generador, també te soc sincer, jo no ho veig, perquè jo, per exemple, he vist a Favaret, i a Favaret alguna vegada també se me'n va la llum i
i l'Ajuntament no mos fica un generador ni li demanaré. En tot cas... No, sí, sí. Però a les bombes. Vale. Llavors, perdó, disculpa'm. Si no és per a les bombes, o sigui, Correcte. Adam, jo sé el que és traure 55 avis d'un autocar en caixes de mitjanes voltades cap avall i 2 taulons a dalt, al carrer Ebre. Està clar, ara ho he entès. Jo, el que parlo són coses que crec que a nivell municipal no són unes inversions elevades i que poden salvar-nos. Aquestes coses no són tant el cost del muntatge, sinó moltes vegades el cost del manteniment, de garantir que el dia que plou allò estigui en funcionament. És a dir, moltes vegades és més això. En tot cas, com aquí també teniu una persona de serveis, entenc que ho parlem en... Vale. Me comenta Miquel que ho estan analitzant. Hi ha una cosa que sí que també hem demanat, i està vinculat a això que va passar l'altre dia, i és que en el moment que salta la llum i torna en Sorea, vam tenir el problema de que no tenen monitoritzat el fet que se'ls ha baixat el diferencial o l'automàtic i fins que no vos queixeu de que vos heu quedat sense aigua no se n'enteren. I això també els han demanat que ho monitoritzen, pel fet de dir, ostres, si te salta... Això ho dic perquè són coses que sí que és cert que les hem d'anar millorant. Sí, hola, bona nit. Jo potser m'he perdut una mica la introducció que heu fet ara del tema de l'aigua dels pluvials. La meva pregunta és, està funcionant el que és el sistema de bombeig en el moment en què es fiquen els claveguerams plens, com si diguéssim? Funciona de per si o no funciona? Sí que funciona. El que passa que quan arriba un punt que tant els camps com el poble està tot a un nivell, per molt que funcione, esta última vegada, fa 2 o 3 dies, vaig anar no sé quantes vegades durant tot el matí i estava tot funcionant correctament. Però ver els camps, els sotos de detrás i tot, que estava tot a nivell, que inclús vaig parlar amb Joan per si hi havia opció de poder engegar la bomba de fora, però estàvem fent una reparació i no es podia engegar per poder desaiguar. Però arriba un punt que per molt que vulgui, encara que funcioni, no tira. Està tot a nivell. És que jo, per exemple, jo vic al carrer de la Lluna, tinc la casa que vic allí, i vaig tindre que sortir, jo només m'he trobat 2 vegades, i és sortir de casa i arribar-me l'aigua quasi fins al genoll. Jo això no ho havia vist mai. No ho havia vist mai de tindre que sortir de casa i tindre que aparcar el cotxe dalt de la cera i descalçar-me per poder entrar dins el cotxe. I per baix de la porta ja no vull ni dir, jo perquè tinc sortida, però la veïna, un desastre total. Llavors, aquí, no sé si és a nivell de que està tot molt anivellat i no tiren, encara que les bombes tiren, no hi ha manera de desaiguar o ficar alguna bomba més potenta o fer un estudi, perquè això ara serà seguidet i cada vegada tindrem més problemes i buscar una solució. Claro. Ara, el que està dient ara l'alcalde, ara eucaliptus, per exemple, han estat 3 dies, mig eucaliptus negat completament. No havia passat mai tampoc. Una vegada, 2 carrers, però el que hi ha hagut ara esta vegada, des de baix al vora mar fins a dalt al parc, tots els carrers, fins a mitjan urbanització, tot negat completament, més d'un pam d'aigua. I no hi havia manera de desaiguar perquè el nivell del mar estava molt alt, el canalet que dona al vora mar també estava ple i entrava aigua de la mar cap a dins a l'urbanització. Vull dir que serà difícil de controlar si ens venen molts de temporals així. Però un estudi sí que es pot fer, de veure de cara on se decanta o com se fa o com se deixa de fer, perquè d'esta manera no podem estar. Això anirà més, això és el canvi climàtic i cada vegada ho tenim més prop. Però és que si la solució fora, per exemple, ficar bombes més potents que poguéssim, però és que el problema el tenim igual. Quan arriba un punt que es queda tot a nivell, estem a nivell de mar i no hi ha manera de treure aigua de cap manera. Jo aquí me'n vaig al futur, algo que possiblement no veurem nosaltres, però ara que ha passat 2 vegades en un any i és possible que
no sé, esperem que no i que tardi el màxim possible. Però segurament, si la cosa continua així i no es reverteix la situació, no a nivell d'aquí, a nivell mundial, i nosaltres som segurament, jo crec que el Delta és un dels primers territoris de l'estat espanyol que està començant a patir conseqüències reals sobre la població pel que fa al canvi climàtic. I allò que diem dels refugiats climàtics, és molt possible que potser a nivell del Tebre seran dels primers, perquè ja estan pitjor en algun cas. Aquí segurament hi haurà algun dia que s'haurà de fer alguna mesura, potser de fer algun tipus de dic perimetral en un sistema de bombes que buide. Exacte. Perquè ara és el que t'ha passat, el que et deia Agustí. Al final el que has fet és, quan tens tota l'aigua al mateix nivell, allí el no boques i d'allí el no treus, és que la vas traient d'un lloc i t'entra per un altre. És aquí on vaig jo a mirar. Suposo que a partir d'ara ho aniran controlant, però fer algun sistema perquè minimitzi. Sí. Esperem que haguéssim de tardar molt per a fer-ho. Sí. Vols llegir-ho tu? Ho llegiré jo? Sí, afegir també una sèrie de suggeriments que ens han arribat de cara a aquesta assemblea per part d'un veí que vos trasllado. És possible que alguns són reiterats, llavors intentaré seleccionar-los. D'entrada, diu que per nosaltres va ser encertada la prova realitzada aquest estiu de limitar el trànsit de vehicles a l'interior del poble. De l'experiència viscuda cal reflexionar i estudiar alguns temes que considerem que poden ser millorables. D'una banda, l'aparcament a l'interior del poble proposa la limitació a veïns i veïnes. Després, veïns i veïnes de la Ronda Fortalesa han de poder gaudir d'aparcament al carrer els caps de setmana i festius. La Ronda Fortalesa no es pot convertir en el carrer més transitat de tot el poble, com ha passat aquest estiu, pel perill que això comporta. Caldria repartir la circulació entre Ronda Fortalesa i la dels Pins, buscant un aparcament per als veïns afectats. És important potenciar l'aparcament al camp de futbol dels visitants i clients dels establiments de restauració. Caldria reservar per a les persones treballadores del poble places d'aparcament exclusives. Estaria bé potenciar les terrasses de bars i restaurants, sempre que no comporti molèsties per als veïns. Normes clares, demana, als establiments d'hostalatge i restauració per evitar el soroll nocturn i per salvaguardar la intimitat dels veïns. I, per últim, fa una petició en relació al tema de residus. Diu aconseguir a les zones dels contenidors de residus no deixar brossa per terra, amb bosses trencades i sobretot fer obligatori el reciclatge de paper, plàstic i vidre, si cal aplicar multes. No es pot acceptar que un poble considerat turístic acabi sent un femer. Una mica són les propostes que ens han arribat per compartir també avui aquí. En principi s'han tocat tots els temes. Prenem nota igualment de tot, perquè he vist que són més suggeriments, en tot cas, que no pas preguntes, per tant, ho aportem a l'assemblea. Esperem... Jo vos torno a agrair, perquè tots els que acabeu venint, els que se n'han anat, que també és positiu que hagin vingut, que veniu a les assemblees, a nosaltres la veritat és que mos agrada molt, perquè vol dir que vos impliqueu en el dia a dia del Poble Nou. Nosaltres intentem fer sempre assemblees cada 6 mesos, més o menys, per tant, si tot va bé i no passa res, que ens toqui fer-ne alguna d'extraordinària, perquè quan surten temes puntuals que o bé la ciutadania o bé nosaltres volem traslladar, ne fem d'extraordinàries encara que no hagin passat els 6 mesos. Per tant, d'aquí 6 mesos, en tot cas, ens tornem a veure. Moltes gràcies.